A ver, avui l'Hospitalet molt contundent en les àrees. Vosaltres, en primera part, heu buscat les esquenes, he tingut ocasions, però no he aconseguit materialitzar i potser us ha condemnat molt. Sí, tal com dius, bueno, la primera part hem sortit molt bé, teníem molt clar el rival que ens trobaríem, que és un dels millors equips de tercera, per no dir el millor, mirant jugador per jugador, tenen una plantilla molt competitiva i no tinc dubte que, bueno, clar, candidat a quedar campió de la tercera divisió. I tal com dius, sortim molt bé els primers minuts, on te disposem de dues ocasions a l'esquena, que era on havíem vist que podíem tenir les ocasions més clares nosaltres, i ha sigut, bueno, en una jugada allà, després ja ens fan el 1-0, després una centrada al segon pal que ens remata sol el jugador i ens anem al descans 0-2. Sabíem que era molt difícil tirar endavant aquest partit, però bueno, l'equip no se'ls pot retreure res als jugadors perquè durant els 90 minuts han volgut tirar el partit endavant, però bueno, teníem clar el que ens trobaríem davant. Res més, felicitar l'Hospitalet pel bon partit que ha fet i res, nosaltres a corregir els errors que hem comès. Està clar que avui no hem mostrat la nostra millor versió, però l'equip està creixent, l'equip està competint bé i ara no toca altre que pensar ja amb el Sant Andreu i intentar ja guanyar si el que volem és estar a la part alta de la classificació. Pues muchas gracias. Gracias. Molt bé.